1,3 milions d'euros per l'NFT de la Casa Batlló. La casa de subhastes Christie's de Nova York ha subhastat un NFT de l'obra digital Casa Batlló Living Arquitectura per 1,3 milions d'euros. Es tracta d'una representació de la icònica façana de l'edifici d'Antoni Gaudí creada pel director turc-americà Refik Anadol, que a través d'uns sensors canvia per adaptar-se al clima de Barcelona. Aquesta recreació ha convertit el monument del Passeig de Gràcia en el primer edifici del Patrimoni Mundial de la UNESCO amb un token no fungible. A més de l'obra, en la transacció també ha adquirit un sopar per a 10 convidats a la Casa Batlló, un ordinador personalitzat, un headset de realitat virtual i arxius font de la instal·lació de l'obra digital. Segons Gary Cautier, director de Casa Batlló, la Casa Batlló va tornar a fer la volta al món mitjançant un espectacle audiovisual sense precedents que es va viure des de Barcelona, Nova York, el Metavers i milers de llars en directe. El que vam tenir la sort de presenciar-ho, vivim una cosa única a la història de l'art, la fusió d'un patrimoni mundial i l'art digital de Refik Anadol. Apple descataloga l'iPod definitivament. Apple ha descatalogat definitivament el seu reproductor de música iPod 21 anys després del seu llançament. Algunes veus de la companyia han afirmat al llarg dels anys que l'iPod va posar els fonaments de l'iPhone. Els primers models del mòbil tenien una clara retirada estètica al reproductor, unes línies que l'empresa va prendre com a element identificador dels seus productes i que han anat evolucionant al llarg dels anys fins als dispositius que podem adquirir avui en dia. En els seus orígens, l'iPod oferia als usuaris el servei de reproducció de música de manera independent a l'iPhone, però actualment els smartphones ja han absorbit aquesta funcionalitat. El declivi del dispositiu va iniciar-se el 2007, amb la presentació de l'iPhone. Ha seguit el mateix camí que qualsevol altre MP3, MP4 i posteriors elements destinats únicament a la reproducció musical. Barcelona obre un hub tecnològic de la mà de Payfit. El programari de gestió de nòmines i recursos humans Payfit obrirà un hub tecnològic a Barcelona. L'espai se situarà a les noves oficines al districte del 22@ i serà el primer centre de tot l'estat espanyol. Segons la companyia, l'obertura d'aquest hub respon a la voluntat d'atraure i retenir els millors talents, així com evitar la fuga de cervells i fomentar que els seus treballadors puguin operar a distància des del país de residència. A inicis del 2022, l'empresa es va convertir en un unicorn després d'aixecar una ronda de finançament de 254 milions d'euros. Amb aquest fet, la companyia preveu incorporar a la seva plantilla entorn de 500 treballadors fins a finals del 2022. Els pagaments electrònics es triplicaran fins al 2030. La pandèmia provocada per la Covid-19 ha propiciat nous comportaments digitals especialment relacionats amb el consum online. Segons l'última enquesta de PwC, realitzada a entitats financeres, fintechs i operadors de la indústria dels mitjans de pagament, el 89% coincidia que el creixement del comerç electrònic es prolongarà durant els pròxims anys, la qual cosa farà necessari invertir en solucions i eines que millorin l'experiència d'usuari quant a operacions de pagament. L'informe Payments 2025 and Beyond també preveu que l'any 2030 els pagaments electrònics a escala mundial pràcticament es tripliquin i arribin a superar els 3 bilions d'operacions. A més, l'estudi assenyala que entre 2020 i 2025 les transaccions electròniques creixeran un 82%, passant d'un bilió a 1,8 bilions d'operacions, i que en aquest mateix període aquest creixement serà del 61%.